Bé, companys, ja heu vist que no podem aconseguir cap més millora a l'Estatut. Si ningú té res més a dir, si us plau, us tinc dit que apagueu els mòbils a la reunió executiva. Gràcies. A veure, ja podem votar. Sisplau, alceu les paperetes. Oriol, Mariona... Eso, compañeros, digamos no al estatuto. Digan no, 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 no. No! Carinyo, he tingut un somni espantós. Cariño, no te lo creerás, pero he soñado que estaba acostado con Carlos Rovira. Tranquilo, cielo. La política tiene eso. Provoca extraños compañeros de cama.